Terrassa es prepara per una nova jornada electoral, aquest cop pels comicis municipals i europeus del 26 de maig. Durant el matí de dissabte, una trentena de persones ha participat en el dispositiu de muntatge. Des de primera hora, 6 equips han sortit del recinte firal per repartir les urnes i el material de les 244 meses que s'habilitaran en 46 col·legis de la ciutat. Portem les urnes, tota la documentació que va a cada mesa i tota la documentació que va a cada col·legi, que són paperetes, sobres, tot el que són actes, la llista numerada de votants, tot el que es necessita per fer les votacions. Des del 1999 no coincidien unes eleccions municipals amb unes del Parlament Europeu i el fet que se celebrin en una mateixa jornada implica un major desplegament en el dispositiu de preparació dels col·legis. Es multiplica una mica el material, donat doncs que hi ha 32 candidatures europees, això són moltes paperetes, i 12 candidatures municipals. Hi ha doble d'urnes, perquè hi ha l'urna de municipal i l'urna europea. Amb la feina feta i els col·legis enllestits, ja està tot a punt perquè les més de 155.000 persones cridades a les urnes puguin emetre el seu vot aquest diumenge.